Bé, molt bon dia. Hem arribat just, però bueno, hem tingut ahir, ens havia parat la policia, però res, ha sigut ràpid i no ha passat res, per sort. Doncs bé, és un plaer molt gran estar així, en aquest institut Isabel de Villena. La veritat és que no el coneixíem, sí que coneixem el barri, però no havíem estat mai així dins i bueno, agraïm també a Escola Valenciana i a Laura l'oportunitat de poder cantar-vos així unes quantes cançonetes. Avui és un dia molt especial, no només per a les dones, sinó per a tota la societat, perquè anem avançant per la igualtat, però encara ens queda molt de camí per recórrer, molt de masclismes que tombar. I bueno, per fer una societat més justa i igualitària, malauradament, les dones encara estan menyspreades en molts àmbits de la vida, en la feina, per exemple, a nivell de salaris. També la violència de gènere és una lacra molt gran que hi ha que erradicar. I bueno, nosaltres intentem abordar el nostre granet d'arena des de la música, també intentant ser un pilar fonamental per construir un país valencià més just, més igualitari i feminista. Anem a començar amb un tema que obri normalment els nostres directes, elèctrics, però també va ser una mica la punta de llança del nou disc, del Tot és Ara. Va ser el primer clip que van llançar. Es diu Música naix de la ràbia i parla d'això, de construir la trinxera des de baix mitjançant la música, perquè la música és la nostra arma. Un fanal i amplificar cada senyal de la contracultura que nas des de baix i silenciada. Jo vull fer la barricada amb Covid i Víctor Jara i trencar l'apatia creixent amb guitarres al vent de matinada. Vull ser l'altaveu i desfer les cortines de fum del poder. Vull ser allò que no deu l'alegria dels pobles que s'hacen valents. Vull ser l'altaveu, no oblide les bombes a casa Fuster. Vull més vale les de Mandela i Allende com a referents. Cap més, tanques ulls i imagina que anem a sortir de la rutina. Cap més, tanques ulls i camina, per les venes corre adrenalina. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com unes en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Sotere les penes, jo sé que avance a base de contradiccions. A mi em mouen les passions, el bombo en la casa de les seues pulsions. Fins seguint a Gramsci, que la història no és més que una guerra per l'hegemonia de les posicions. I en el meu camp de batalla jo tinc les cançons. Vull ser l'alta veu que trenca la norma i lliure el destí. Vull ser allò que no seu i la mare que treu endavant els seus fills. Vull ser l'alta veu del xiquet que somia en un poble d'amics. Vull ser Malcolm X, sin la paraula tremolen els rics. Un cop més, tanca els ulls i imagina que anem a sortir de la rutina. Un cop més, tanca els ulls i camina, per les venes corre adrenalina. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com unes en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com unes en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. És un plaer enorme, família. Música des de la trinxera, música des de baix. Música del poble. Eixes palmes amunt, família. No és qüestió de genètica, és de simple ètica. Obrir els ulls, veure l'infern, saber que res és etern. Acompanyar de la mètrica, que no es pot que l'imètrica. Obrir els ulls d'este poder i convertir-se en fonètica. Sonen les notes de gàbia, hem de sortir d'esta gàbia. Som la tormenta d'arena que va convertir esta terra en matèria. Trencar barreres amb sons, cap que no toca cançons. En este desert no queda vent, nosaltres serem el monzó. Música naix de la ràbia, Sona la freqüència per fugir d'aquesta